Què consisteix el microrelat? Consisteix en fer una historieta en molt poques paraules i tractar de contar la major quantitat d'informació possible en les mínimes paraules. I quan parles de mínimes paraules, crec que n'hi ha establit ahí com un límit o... No sé exactament on està el límit, no? Però per a mi el límit és no incloure tot el que no valga per a res, o sigui, la informació mínima directa i no passar-se a lo millor de 2, 3 paràgrafs. Bé, tenim, acaba d'obrir per una pàgina qualsevol, la pàgina 60, un que es diu Cristià, que té 3 línies. No arriba a 3 línies, 2 i mitja. Micro. Micro, i en això aconsegueixes... Què aconsegueixes escrivint tan poquet? Perquè en una novel·la pots, no sé, provocar moltes emocions, però en tan poquet d'espai? En tan poquet espai, el que intentes fer a alguns reflexionar, no? sobre diferents coses en una mateixa quantitat d'informació i altres simplement imaginar o deixar finals oberts i que ahir la ment faça faena, invente coses i imagine.